Bona nit, capítol 3 de Last of Us. Val, amb R2 carreguem la pistola. O sigui, amb el gatell R2 i amb el gatell L2 apuntem. Perfecte. Val, tenim 4 bales. Impulsa-me. Impulsa-me. Per on, xata? Per aquí, suposo, no? Sí. ¿Listo? Sí, senyora. Val. I ara com ho faig, noia? Venga. Ja podràs? Si peso com a 100 quilos. Hòstia. Hòstia, estàs forta, xiqueta. Molt bé, molt bé. Val, hem d'anar aquí, en aquest punt. Vamos. Recordeu que hem d'anar a trobar el Robert. Ten cuidado. Siempre lo tengo. ¿Es una pregunta con trampa? Hi ha alguna cosa per rapinyar? No. Hacía mucho que no salía fuera. Como si fuera una cita. Pues yo soy de los románticos. Tienes recursos. Hòstia, clar, han passat Y 20 la anys escalera. i Tiene que els estar por cotxes aquí en estan algún sitio. rovellats, fets pols. Està molt ben currat, eh? Vale, hem de buscar una escala. Mírala. Perfecte. Lo tengo. Bien, tráela aquí. Lo tengo, no, la tengo, que és l'escalera, eh? Però bé. Com podeu veure, el meu espanyol és perfecte, eh? Damas primero. Quan Damas? llegeixo els textos, Creo que suposo lo que deu ser tengo el més emocionant del joc, no? Todo es Molta gent es relativo. deu petar el cul de riure de l'accent Para català ti. que tinc, perquè la veritat és que quan parlo l'espanyol l'aixafo. Però bé, és el que hi ha, eh? O sigui, no espereu res més. A l'institut i a l'escola et sempre traia Para ti cincs abajo. pelats, o sigui... Si traia cinc pelats és perquè el professor li feia pena. ¿Robert aún tendrá nuestras armas? Por su bien. Espero que sí. Cuando recuperemos nuestra Val, mercancía. amb R3 premem Antes, ¿cómo te R3 i enteraste és de la su programa? llanterna de conya. Vamos a reunirnos con Bill en Brasilia. Supuestamente, más pastillas y mucha munición. Qué Sí, guapo. bueno, siempre aparece con algo. Debería mantenernos ocupados una temporada. Espera, esporas. Hosti, mal rotllo. Val, quan veiem espores ens hem de posar la màscara. Trec la pistola perquè em fa molt mal rotllo això. Que entro jo primer, ¿Dónde no? puedo pasar de Gràcies. todo esto? Estaba despejada la última vez. Deben salir de alguna parte. Estate alerta. Val, amb la rodona ens ajupem. De conya. Yep. Ahí está el culpable. Hòstia. No hace mucho que murió. Será mejor que estés bien atento. Vale, hem de treure aquest Creo que tauló. podríamos pasar por aquí. Aquesta biga. ¡Mierda! Bon dia. ¿Estás bien? Sí. El techo se cae a cachos. Ten cuidado. Buf, mal rotllo Por com era. aquí. Cuidado, cuidado. Ayuda. Se ha roto la máscara. No, no dejes que me convierta. Hòstia. Mira, bales. Dues ¿Qué bales quieres més. hacer? Quin mal rotllo. Li hem de disparar, no? Doncs au, que no pateixi. Vamos. Una miqueta cru, però a veure... Suposo que si fos real, tots ho faríem, no? Si no hi ha cura i s'ha de transformar, doncs millor matar-lo. Això sí, hem malgastat una bala. Però és clar, és la forma més humana de matar algú, ràpidament. A més, ens ho ha demanat, o sigui... Hòstia, no hi ha res per rapinyar, eh?
Hem trobat dues bales del paio aquest. I per aquí no hi ha res. Val. Hem de passar per aquí sota, ens ajupem amb la rodona. Ei, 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 ei. Hi ha una altra persona per aquí, eh? Val. Amb R1 podem escoltar amb atenció. Hòstia, que guapo. Podem veure a través de les parets. Hòstia, són zombis, col·lega. S'estan menjant una persona. Val. Ens hem d'apropar a poc i prema el triangle. Val, i ara l'estrangulem amb, amb el quadrat. Que guapo. Val, quan els escoltem, quan premem R1, els zombis tenen com unes... com un radar al cap. Suposo que és perquè escolten. Hòstia, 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 quin mal rotllo, col·lega. Quin mal rotllo. No hi apaga la llanterna, collons! Val, per aquí no hi ha cap més zombi més. Aquí hi ha una porta, perfecte. Perfecte. Ei, més bales, 3 bales, de puta mare. No podem tancar la porta, no. Encara són allà. I no hi ha res més per rapinyar, xiquet. Només 3 bales em dones? Val, bé, com a mínim tenim 8 bales ja, que ja és molt. Suposo que aquest joc deu anar amb comptagotes, eh? Tot el que trobem. Però això és un joc de supervivència, també, clar. Si no, aquí aniríem amb una metralleta al Rambo i s'acabaria la tonteria. Ei, aquí al damunt... Hòstia, estem plens. Com és? Uf. Val, passem per aquí. Unes escales, de conya. Val. De conya. El quadrat per atacar. Val. Fotem un cop de puny, es veu. Ei, què passa? Hòstia, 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 merda! Hòstia, hòstia, hòstia. Han pujat. Oh, quins cops de puny, xec. Que guapo. Hòstia, ve l'altre. Vine, vine, noi. Au. Hòstia, però... Oh. Quines hòsties que reparteix el Joel, col·lega. Vale, ya no queda. Eso es. Hòstia, quina por de paio, col·lega. Regresemos a la ciudad. Em fot un cop de puny així i em deixa cau a mi, amunt ja. Ullo. Anem a veure si podem rapinyar alguna coseta per aquí. Hòstia, no hi ha res, col·lega. Doneu-me alguna cosa, home. No sigueu gasius. Ei, una nota. Nota pel germà. Estuvimos muy cerca. Estoy sentado en la muralla sabiendo que nunca veré el interior. Mientras esperamos a que apareciera el contrabandista, oímos a un pelotón de soldados acercándose. Presa del pánico, nos colamos en este edificio con la esperanza de escondernos. Nadie se fijó en las esporas hasta que fue demasiado tarde. Estamos todos infectados. Tenemos unas pocas horas, un día o lo sumo. Espero que el contrabandista venga para que al menos pueda hacerte llegar esta nota. Tenía que haberte hecho caso y haber ido a la zona contigo cuando tuve la oportunidad. Ahora es demasiado tarde. Cuídate, Mark. Val. Se infectaron cuando intentaban entrar en la zona. Val, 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 val. Con todo lo que la gente se queja de ella. Quin mal rotllo, col·lega. Ho sento pel meu accent, eh? Català i tot, però és que és el que hi ha, o sigui... Si no em voleu escoltar quan llegeixo...
Baixeu el volum i us ho llegiu vosaltres mateixos. És el que hi ha, col·legues. Si ho fessin en català, llegiria en català. Però... Eso es lo que me encanta del exterior. Hòstia, que guapo, quanta vegetació, eh? ¿Por qué no le pides a Bill unos cuantos ambientadores? Si no estuviesen caducados, sería una gran idea. Hòstia, no hi ha res per aquí, eh? Dins l'autobús hi haurà alguna coseta? No. A mi m'agrada rastrejar-ho tot una mica, eh? Perquè té la pinta que aquest joc és un d'aquells jocs que si no mires els punts morts... Cubre l'entrada. Et perds bastantes cosetes. Per exemple, aquella habitació que hem entrat i hem trobat dues bales, en teoria... Si no la veus i no entres, no trobes res. O sigui, no les pilles. Aquí té la pinta que ha d'haver-hi alguna cosa, no? Mierda. Doncs no. La meva teoria, la veritat, no sempre és bona. Però bé. Hazme el favor, ¿quieres? S'ha de revisar igualment, eh? Ja voy. No, m'he ajupit, he de saltar. Val, amb la X. Suposo que he de baixar per aquí i buscar un tauló, que deu ser aquest d'aquí. Ei, se m'acaba la... Hòstia, que guapo. Quan se t'acaba la llanterna, que deu ser amb dínamo, o sigui, d'aquelles recargables, venga, passa, has de sacsejar el comandament, llavors se torna a encendre la llanterna. Molt original, eh? Molt xulo. Pesa un poco. Creo que puedo con él. De acuerdo. Que guapo això de la llanterna, eh? M'ha molat. Ei, això és un llibre? No. Molta merda. Això tampoc no es pot agafar. Ho sento si això us fa pesat. Que revisi tots els raconets, però és que... Vamos, sube. En jocs de supervivència, o ho revises tot... O ets pell, eh? O sigui... Ya estamos cerca. Aquí les bales són or. Val, i ara per on he de sortir? Això està tapiat. Aquesta porta no puc. Com ho he de fer, noia? No veig res. Saltant per aquí, suposo, no? Això és molt alt. No. No em deixa saltar. Hòstia. Aquí hi ha un foradet, hòstia. Que llest que sóc, col·lega. Que sóc llest, eh? Em quedo empanat ja a la primera pantalla. Vinga, molt bé, Alfons. Val. Anem per damunt del tauló, sense caure, si pot ser. Molt bé. Ets un as. Allà al fons he vist alguna cosa que brillava. Mira. El que us comentava. Hòstia, estic ple. En aquest cas no em fa falta, però podria haver sigut bales. Sempre s'han de revisar tots els raconets. Tots els punts morts d'aquest joc. És fonamental, eh? Despejado, venga. Val, perfecte. Hòstia, quines flors més xules. M'he d'ajupir, val. Cierra-la. Què te me'n dona, tu, noia? A veure, què podem repinyar per aquí dins? Sembla que hi hagi molta merda, però res de profit, no? Doncs no. No hi ha res. Coges bales. Oh, no, on? Bales. Vull bales, aquí. Sí, quatre bales, noi. Molt bé.